concretament parlem del seu cava Claró. Sí, el nostre cava és un dels 12 caves de paratge, que hem obtingut la categoria cava de paratge, ara el juliol, i la categoria és pel paratge Can Prats, en aquest cas, i aquest és un cava gran reserva, Xarel·lo Macabeu i Parellada, de 5 anys de criança, i és un cava biodinàmic. Va ser el primer cava biodinàmic del món, el 2006, i ara és un cava de paratge. I què més us puc explicar? Doncs 5 anys de criança, biodinàmic, molt important, i no sé. Si ara jo em posés una copa, què m'expressaria aquest cava? Molt singular, òbviament tothom defensa els seus productes el millor possible, però sí que és veritat que han donat aquests 12 caves només per alguna raó. I seria molt llarg d'explicar aquí, però hi ha moltes raons que fan aquest cava molt especial. Les podrem tastar un altre dia, perquè òbviament cadascú té la seva percepció i no seré jo qui digui que això és així, no? No, ho has de dir, i segur que és veritat. Si no, no estaria dins de la guia de vins. Doncs res. Que han de portar tots els caves, que són de paratge, que és també d'aquí, el marxamo del Consell Regulador, molt important.